Els professionals del sector immobiliari confirmen la impossibilitat de trobar pisos o apartaments a preus assequibles a Menorca. I la situació, que s'arrossega des de fa anys, ha empitjorat especialment de cara a aquesta temporada, que a més ja es preveu millor que la de 2019. Fa 4 o 5 anys llogàvem apartaments per 400 euros al mes i la temporada. O sigui, temporada d'estiu per 400 euros al mes. I buscàvem i posàvem un o dos camarers i els posaven. Avui no n'hi ha, no n'hi ha, no, perquè a més la gent, o sigui, el que pot lloga turísticament, que li treu molta més rentabilitat, és que no en trobes, és que ni per 400 ni per 700. Una descripció que confirma la consellera menorquina d'Habitatge, qui recorda que durant l'anterior mandat l'administració insular va intentar estalonar un servei de mediació entre propietaris i treballadors, però no va funcionar per manca d'oferta. Ara assegura que el Consell vol ajudar en tot el que sigui possible i així ho transmetrà a patronals i sindicats majoritaris a la pròxima reunió de la Comissió de Relacions Laborals. És desesperant. Això no és només un problema de treballadores i treballadors, és un problema dels propis empresaris. I he llegit en premsa que la patronal d'Eivissa intentarà llogar directament les cases per oferir-les a treballadores i treballadors. Un poc per evitar aquelles recances que a vegades tenen els propietaris de llogar algú que no és d'aquí, que no el coneixen. És una idea, jo crec que hem de ser tots oberts de cap. Una situació que porta la representant del Consell a tornar a reclamar que Menorca sigui declarada zona tensionada per poder controlar el preu dels lloguers.